que són molt positius per la lectura i fomentar la lectura. Doncs, principalment el tema visual. Instagram és una xarxa social molt visual, tot entra pels ulls i has de fer una fotografia que sigui llampant, que és el que intento jo com a mínim, cadascuna sigui diferent, sigui original, perquè és com el primer impuls que veus la fotografia i dius, ai, doncs aquesta fotografia aquest llibre em crida, vaig a llegir de què va i si m'interessa és com el primer pas per començar a veure si aquest llibre, doncs decideixo llegir-lo. Després, l'altre aspecte és el dinamisme d'aquesta xarxa social. Instagram permet mirar-lo, no requereix com molt temps mirar-lo. Pots estar al tren, caminant a la universitat, a l'escola, o a l'autobús o a qualsevol lloc i mires un moment les fotos i veus les fotos i és com una xarxa molt actualitzable i molt dinàmica. I a part també el que permet Instagram és l'intercanvi d'opinions molt directe, que sigui via comentaris o missatges directes que s'envien. Doncs jo, per exemple, vaig penjar aquesta foto d'aquest llibre fa poc i als comentaris hi havia gent que deia aquest llibre m'ha llegit, m'ha agradat molt, aquest llibre m'ha llegit i no m'ha agradat gens. I és com permet molt intercanvi, conèixer molts punts de vista i molt intercanvi i... És el que dèiem, que la realitat màgica després d'aquest llibre es podrà compartir amb els amics i els algú diu mira, aquest llibre, imagina't, gràcies a tu. És la més recompensa que pot haver. I tu com vas començar? Com vas decidir que volies ser bookstagrammer? Quan vas començar sabies que eres un bookstagrammer com a tal? Bé, jo quan vaig començar, Bookstagram encara no era tan... no hi havia tant boom a la Bookstagram. No sé ni res, simplement un dia vaig anar a foto d'un llibre i la vaig posar a l'Instagram personal. Aleshores, que eren els hashtags, vaig veure que es deia Bookstagram i vaig dir, què és això? Vaig començar a mirar i vaig veure que hi havia molta gent que realment es dedicava a penjar fotos només de llibres i vaig dir, quina bogeria. Però després vaig veure que jo m'agradava fer el mateix i ara tinc un compte i tinc bastant més seguidors del que tenia al principi, on veig que hi ha molta gent que està disposada a seguir i mirar i comentar les fotos que jo faig, per tant, m'ha sorprès bastant. I va ser un descobriment sobtat. Bueno, a mi em toca descriure què és un booktuber i per mi és molt difícil perquè jo defineixo un booktuber com una persona youtuber que recomana llibres a la xarxa social de YouTube. Llavors, què passa? Que hi ha molta gent que no sap ni què és YouTube, bueno, això no és veritat, però hi ha gent que no sap què és un youtuber, principalment perquè primer de tot no es troba al diccionari i jo crec que youtuber és una persona que s'expressa en diferents àmbits, ja pot ser en moda, en llibres o cotxes o l'esport. Llavors, principalment jo crec que les característiques de YouTube i d'un booktuber són molt diferents a les d'ells, sobretot al blogger, perquè jo crec que un booktuber en aquest cas ha de combinar com els dos factors d'ells a la vegada. Combina una edició del vídeo, que és molt important, tu pots fer un vídeo de 10 minuts parlant d'un llibre i tu parlant normal, o pots combinar-ho amb música, amb títols, amb animacions, i jo crec que això és el que caracteritza els youtubers perquè han de saber utilitzar els recursos de l'edició i de la teva manera de parlar amb el que estàs intentant enviar en el missatge, és a dir, per exemple, llegiu aquest llibre per els fets. Llavors pots ficar una música inspiradora o d'intriga relacionada amb determinat llibre, per exemple. I tot això jo crec que és un factor d'edició que és com un youtuber, jo crec que és un creador de contingut molt important i per mi és com crear. Per això em costa tant pujar vídeos perquè he de pensar moltes coses, he de planificar un guió i he de planificar l'edició, que a mi és el que més em costa, ho he de dir. I també jo crec que actualment, a part del recordari, és molt senzill utilitzar YouTube perquè jo el que faig és a través de la plataforma d'Instagram, és molt fàcil dir, mireu, he tret un nou vídeo, link a la biografia, això és molt fàcil. Però també perquè hi ha molta gent que avui en dia està enganxadíssima a YouTube, perquè, com sabreu, jo crec que hi ha molta gent que pensa que la nova televisió serà YouTube. I jo crec que això facilita molt més la feina dels youtubers i els bloggers. I això ho he de dir que per aquesta raó jo vaig triar YouTuber, ser booktuber, i a més que, bueno, això, que som creadors d'arts, com tots vosaltres, i jo crec que tothom, per ser booktuber jo crec que tothom està preparat, perquè
qualsevol persona et pot veure i et pot dir, mira, m'ha agradat, no m'ha agradat. I això has d'estar disposat a rebre totes les crítiques possibles. I bueno, a mi també m'agrada molt Booktube o YouTube, perquè deia la Laira, que a mi m'ha passat molt que els vídeos, jo què sé, he parlat de Pablo Neruda i una nena em va comentar, a mi també m'agrada no sé què, jo llegeixo aquests llibres, i jo crec que això també facilita molt la feina, perquè a part de que tu estàs recomanant un llibre, hi ha gent que te'l recomana a tu, i jo crec que això és el millor que pot passar. Totalment d'acord. Jo crec que un dels motius pels quals cada dia més youtubers és perquè això, som molt propers. Jo també tinc un canal, som una barreja entre la Laila i l'Helena, un canal de TikTok, i jo crec que és això, que la gent valora que som propers, honestos, i això, respectem que hi ha gustos per tothom. Sí o no? Sí. I de fet, us volia preguntar, per què creieu que la vostra xarxa social s'ha convertit en famosa o cada vegada hi ha més gent que vol ser youtuber, instagramer o blogger, per exemple? Bueno, en el meu cas és molt fàcil. Avui en dia tothom vol ser youtuber, tothom vol arribar a ser com qualsevol youtuber, i jo crec que això és el que està passant, no? Que tothom vol arribar a ser youtuber i no sap quines conseqüències té. O sigui, em refereixo a tenir una continuïtat al canal, has d'estar disposat, com deia abans, a pujar vídeo cada setmana, i jo crec que això és una cosa que hi ha gent que no és conscient. I a més, jo crec que YouTube és molt famós, és una plataforma molt coneguda pel que deia abans, no? Que engloba tots els àmbits com la moda, fer exercici, un tutorial per cuinar. És que avui en dia YouTube jo crec que tothom ho utilitza per una cosa o per una altra. Doncs jo crec que Instagram també, a part de Bookstagram, ha triomfat bastant, més que res potser per l'aspecte de la moda dels influencers que hi ha ara a Instagram. Hi ha diferents tipus d'influencers i els bookstagrammers són com un tipus d'influencer, però un influencer cultural. Més que res també crec que és això i que molta gent vol ser bookstagrammer i començar a penjar coses a Instagram, perquè Instagram actualment s'està molt i és el que repeteixo com a part que deies tu, que a part que molta gent s'ho vol fer, el que molta gent potser no sap és que requereix una continuïtat i molta regularitat. Jo vaig estar un any penjant dia sí, dia no, i això portava bastanta feina. Ara aquest any, com la universitat d'això tinc menys temps, doncs penso, si puc un cop a la setmana, doncs ja és un èxit. Però crec que és això, que molta gent veu que hi ha gent que realment està compartint la seva passió per la lectura a partir d'una xarxa social que pot servir diàriament i per tant veig que molta gent s'hi vol sumar perquè tothom vol formar part d'aquesta comunitat i YouTube perquè és un lloc on pots compartir la teva passió amb xarxes socials i gent que potser no coneixeries mai, que viuen potser gent d'Alemanya o d'Austràlia i pots parlar amb ells o gent també de Catalunya o de qualsevol lloc i pots parlar amb ells a través de xarxes socials sobre la teva passió de la lectura. Doncs bé, blogger no és tan famós, però suposo que el desig de fer conèixer la teva opinió i saber què diuen els altres ha fet que cada cop hi hagi més gent que vulgui buscar aquesta sensació com de família, no? De que llegeixes un llibre i vols saber què ha opinat l'altre i en aquest apartat què en pensa, i suposo que ha fet que això creixi. Totalment d'acord. De fet, m'agrada dir una cosa molt interessant, el fet que gràcies a YouTube has pogut parlar amb gent de tot el món, i això jo crec que és meravellós. Us volia preguntar quina és l'experiència més fantàstica o més divertida que us ha passat gràcies a ser blogger, instagrammer o youtuber? Jo el que va passar va ser a Sant Jordi fa 2 anys, o aquest any, crec que fa 2. Un dels preferits, el Patrick Més, és el del llibre de Mosso Venia Verme, entre d'altres, i jo el dia abans de Sant Jordi, Patrick Més venia a firmar llibres, va penjar una foto de la ressenya del seu llibre Mosso Venia Verme, la seva foto i el va etiquetar. I la va veure i va donar like, i va ser que li va donar like. Però el dia següent vaig anar a la firma i vaig dir el meu nom, que era el meu Instagram, que és @solomar, si us interessa. Vaig entrar i vaig comentar i va dir, ai sí, vaig veure la teva foto, ets a Jerusalem, no sé què, m'ha agradat la teva foto i vaig estar com, amb molt de preferit m'ha reconegut la foto i va ser com molt... Sí, sí. Bueno, doncs suposo que conèixer gent que comparteix les teves mateixes idees i gustos i hagin experienciat
el millor que m'ha passat, perquè jo que sé, estic estressada i dic, va, vaig a gravar un vídeo i m'oblido de tot i això a mi m'encanta. I de fet també jo crec que una de les experiències fantàstiques, tot i que com deia la Laila no ens entusiasma per això, és col·laborar amb editorials, quan a les xarxes socials doncs darrere no tenim més centres que ens demanen col·laborar amb editorials perquè treballen llibres i fem ressenyes. Però jo us volia preguntar, vosaltres col·laboreu amb alguna editorial? Bueno, jo de manera esporàdica he col·laborat amb editorials com Fanbooks, La Roca o Idem. Jo col·laboro mensualment amb l'editorial Fanbooks, una editorial catalana, i doncs m'envien les seves qualitats, em diuen quines t'agrada llegir, doncs puc escriure algunes i me les envien i a canvi de la ressenya ells la repengen a les seves xarxes socials i després quan compartim el llibre els dos. També històricament amb una editorial i amb l'editorial Urano, la divisió juvenil des del PUC. També vaig col·laborar una vegada amb l'editorial americana que es diu Austin Publishing i vaig col·laborar una vegada amb ells i van estar contents de posar. Jo he de dir que no col·laboro amb una editorial, principalment perquè jo no tinc molt de temps per llegir llibres i crec que és una feina que has d'estar comprometida, o sigui, has de tindre un compromís i jo crec que amb les editorials no ho tindré. Però també he de dir que jo m'estic esperant a tindre, perquè en el món de YouTube, d'Octuber, has de tindre entre 500 i 700 seguidors per poder col·laborar amb Planeta. Això és el que jo vaig mirar. Llavors jo, en veritat, tinc el nombre de seguidors, però jo principalment només vull col·laborar amb Planeta, però no Fanbooks, sinó Planeta com, per exemple, el llibre que vam treure de la Generalist, tots aquests, no? I això m'estic esperant i no col·laboro amb cap, perquè també encara tinc uns llibres que cada vegada m'han regalat més i no sé, així tampoc tinc una orientació i una obligació de recomanar. De fet, per exemple, a mi Fanbooks vaig contactar amb ells quan teníem els seguidors, teníem potser, no sé, 100 i pico. I ens van dir, sí, com que les primeres persones que seran les que vas contactar, em van dir que sí, em van ajudar molt i ara que vaig passar de 200 a 1.400, doncs el creixement de ciutats tan gran, doncs Fanbooks sí que al principi és com es va fer bastant perquè va ser com els primers que van promocionar i donar aquesta oportunitat i no sé com una forma molt de col·laboració. Sí, la veritat és que jo ja fa uns mesos que vaig començar a col·laborar amb algunes editorials, però sempre el fet que obres la búsqueda i trobis un llibre és com, uau, és com Nadal, és com si sempre és Nadal, que sí? Però com hem dit, jo crec que és molt important per això. Precisament, ja que avui parlem de recomanacions de llibres, se us dona bé recomanar llibres a la gent? És que la típica pregunta, oh, tu ets Booktuber, Instagram, Rocket, em recomanes un llibre? Se us dona bé això a vosaltres? Perquè jo soc bastant patata, la veritat. Jo també, porque però sempre porto Jane Austen allà com a recomanació estrella. A mi el tema de recomanacions se'm dona, crec que bastant bé. Molta gent em diu, ai tu, tens això de fotos de llibres, no sé què, i és em recomanaré un llibre i primer et pregunto, però quin gènere t'agrada? Perquè et recomano un llibre, de què? Hi ha molts gèneres. Però també em passa que a llibreries o alguna cosa que sento oferint llibres i pregunten a llibreters, tipus, aquest llibre per un adolescent, no sé què, i el llibreter, doncs, a vegades no coneix el llibre, me l'ha llegit i si he fet moltes vegades, em culpa al mig i dic, sí, no, el llibre, no sé què, l'he llegit i és una vegada l'he fet i la gent acaba comprant i és com una gent tancada. Jo ho deia perquè és molt difícil, hi ha tants llibres al món i depèn de tant dels gustos de la gent que, ostres, jo podria dir-te els que a mi m'agraden, però per fer una recomanació que sé que t'agradarà, necessitaríem estar aquí mitja hora parlant de què t'has llegit, què més saps. Per exemple, per això us volia preguntar, quin llibre recomanaríeu a la gent, un llibre que és un
feminista, sinó per no créixer en un món masclista. I jo crec que hi ha molts consells